Bueno, el que hem de fer és el que sempre comenti, és fer una política en positiu. I hem de xerrar de les nostres propostes, les propostes del Partit Popular, les que tenim per millorar la vida en els ciutadans. Jo crec que hem d'oferir a la gent un projecte que la il·lusioni i que la gent cregui que anem en sèrio i que és de veres. I hem de fugir d'aquestes propostes que duen a la confrontació i a la política de i tu més. I això no du cap benefici ni un per la gent. Per tant, nosaltres ens hem de centrar en aquestes coses, les coses que necessita la gent. I durant aquesta campanya, nosaltres que volem xerrar de coses que precisament l'esquerra no en vol xerrar, curiosament. Nosaltres volem xerrar dels problemes que no s'han sabut resoldre aquesta legislatura, tenint 4.000 milions d'euros més que la que hi havia a l'anterior legislatura quan governaven nosaltres. De coses que ni s'han sabut arreglar i que, a més, han empitjorat. Problemes que han anat empitjorant, com per exemple l'accés a la vivenda, que els nostres al·lots, els nostres joves, no hi ha manera de que puguin trobar una vivenda o la puguin pagar, ni siquiera tenen possibilitat quasi d'arribar a final de mes. Els problemes de circulació, que també han crescut d'una forma bàrbara. Els fets de l'economia de les nostres illes, que ja creix per davall de la mitja d'Espanya, quan l'any 2015 eren la comunitat que més creixia. I la gent, amb això d'economia, quan se li parla d'economia, no hi para molt temps. Que l'economia no vagi bé vol dir que perillen les pensions. Que l'economia no vagi bé vol dir que hi ha més gent en el paro. Per tant, això que nosaltres com a Partit Popular sempre hem treballat molt bé, que és que l'economia vagi bé, això també la gent li ha de tenir molt en ment. I les esquerres tenen l'habilitat de sempre que governen gastar o malgastar i deixar l'economia molt malament i després la gent sí que se'n dona compte i mos criden altres a governar.